Bé, això caldria entendre-ho, perquè, a veure, hi ha tres paraules que em sembla que són molt importants. Una és la regulació. O sigui, tota activitat està regulada pel sector públic. O sigui, per exemple, perquè pugui haver-hi companyies telefòniques hi ha d'haver regulació pública. Perquè hi pugui haver, doncs, companyies aèries hi ha d'haver regulació pública. Però una altra cosa és la provisió. La provisió és la responsabilitat per un servei. I és també amb la responsabilitat, a vegades, o sempre, el finançament, que potser no ha de ser total, també pot ser parcial. ¿Vale? Per tant, una cosa és regular un mercat i una altra cosa és tenir la responsabilitat i participar o finançar totalment un servei. I això és la provisió. I una altra cosa és la distribució del servei, o sigui, qui fa el servei, qui fa la feina, podríem dir. No? O sigui, privatitzar tècnicament vol dir que l'administració, el govern, deixa de tenir responsabilitat pel servei, fins i tot pel seu finançament, i ho deixa en mans del mercat. Això, per exemple, s'ha fet amb les companyies telefòniques o s'ha fet, doncs, amb les companyies aèries, no? Però quan l'administració, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, doncs, diu, bueno, jo finançaré guarderies, però aquestes guarderies poden estar gestionades per una organització que no busca lucre o per una organització del barri o fins i tot per una organització privada, aquí l'Ajuntament de Barcelona, si té la responsabilitat, si finança aquest servei, no l'està abandonant. I, per tant, en aquest sentit, doncs, bueno, o en un sentit tècnic, no l'està privatitzant. En realitat, les guarderies les pot gestionar directament l'Ajuntament o les poden gestionar organitzacions, normalment diem, que no són públiques, que poden ser que no busquen el lucre o fins i tot privades. No? Bé, en tot cas, és això un gran problema? Bueno, això s'ha de veure cada cas, i cada cas és diferent, i una cosa és el leasing, i una altra cosa són les guarderies, i una altra cosa són els tribunals de justícia, i una altra cosa és la policia, i una altra cosa són els bombers, i una altra cosa és la sanitat. Però fins i tot en la sanitat, per exemple, hi pot haver-hi molts serveis públics que en realitat estiguin gestionats per organitzacions que no busquen el lucre o per organitzacions privades. No tota la sanitat ha d'estar gestionada pel Departament de Sanitat, no? Amb funcionaris públics, etc. No? En tot cas, cada cas s'ha d'estudiar i el que és molt important, i amb això ja acabaré, és simplement que el govern, que l'administració, dirigeixi, que el govern prengui les decisions, que el govern lideri, que el govern decideixi allà on posa els diners de tots, on hi posa més, on hi posa menys. I el govern això ho ha de fer consultant amb la societat. La societat ha de participar, ha de deliberar tot això, ha de debatir tot això. I s'ha de fer amb criteris públics, i s'ha de fer amb valors, d'acord amb valors públics. El que és important és que el govern no abandoni els serveis públics. Això, per exemple, ha passat en alguns països pobres, que el govern ha hagut d'abandonar. Per què? Perquè no té diners, perquè no cobra prous impostos a la gent, no? I el govern ha deixat de tenir responsabilitat sobre els serveis públics i el govern ha deixat de finançar total o parcialment els serveis públics. Això sí que és més greu en segons quins sectors. Ara, per mi no és tan greu que en alguns casos els que fan la feina, els que distribueixen els serveis, no siguin exactament empleats públics. El que és important és la qualitat del servei, és trobar una organització que sigui capaç de fer-ho bé i que ho faci bé i sobretot que tingui agilitat. A vegades necessita rapidesa, com hem vist ara o recentment amb el cas de la Covid, per exemple. No? El que és important és el cost, quin cost ho fa. També que ho faci amb unes garanties pels treballadors que presten aquests serveis, no? I això es pot regular d'una forma molt estricta, es pot posar condicions, es pot fer uns contractes llarguíssims amb moltes estipulacions, no? I el que és molt important és que l'administració sigui intel·ligent. Què vol dir que sigui intel·ligent? Que tingui capacitat de controlar, que no l'enredin. Vale? Per això cal que els que treballen a l'administració siguin molt bons, que estiguin molt capacitats, i que aquests, diríem, tinguin inclús més capacitat que no pas aquells que remen, que diem nosaltres. Remar vol dir els que fan la feina dia a dia. No?